Aquest és l'acte del ple municipal en el qual l'Ajuntament de Mancor atorga el títol de fill adoptiu a Franco ara fa 73 anys. I aquesta és la proposta que ha fet l'equip de govern al mateix plenari per retirar-li aquesta distinció. Sí que són gestos simbòlics, però sí jo que tenen la seva importància, perquè intentar després mort de tot el que va representar la dictadura, més una dictadura tan sanguinària com la que va ser d'en Franco aquí a tot Espanya, i intentar oblidar mort, llevar-ho del mig, ja tot aquest tipus de títol que és important per la ciutadania i per tots els municipis. Els veïnats no veuen malament que s'hagi aprovat la retirada d'aquest títol honorífic al dictador. Aquesta gent que va fer mal a tot el món, pues llevin tot el que és història, com a història està bé, però com a fills adoptius i tot això, per jo són tonteries. En Franco ha estat part de la història d'Espanya, ho hem de dir que ni m'ho pregui bé ni m'ho pregui malament. Molt bé, perquè penso que una persona que ha condemnat a mort, ha tancat a la presó, a gent única i exclusivament per les seves idees, crec que no mereix cap tipus de reconeixement, siguin les idees quines siguin. Ara fa uns mesos, el ple de l'Ajuntament abolí, el mateix o no, així com el nom d'un carrer del poble, el militar franquista Josep Ferrer Ibáñez, que havia participat a la batalla contra el desembarcament de Bayo l'any 1936.